Màxima col·laboració amb el festival, ja dic, per a nosaltres no és una presentació qualsevol, és una presentació molt important per la rellevància que té el Festival de Cinema Fantàstic i amb l'Ajuntament, doncs, a la vostra disposició, també alcalde. Nosaltres som absolutament col·laboradors amb les administracions, perseguint el benestar de les persones amb discapacitat i en especial de les persones amb ceguesa o greu discapacitat visual i amb això ens teniu sempre al vostre costat. Així que moltíssimes gràcies i a la vostra disposició.